Benvinguts al Pou, el primer late night presentat per dos mags. Set de màgia. Bé, el primer late night presentat per dos mags, per mags en general, el primer late night de màgia en general. Jo aquí ho deixo, per si un cas. Hem arribat al 6è programa. Ara sí, 6è programa. I ara que en portem uns quants, ens estem dedicant a anar enrere i mirar els que ja hem fet, per aprendre dels nostres propis errors. I no mola, No mola. No perquè no ens agradi el nostre propi programa, això sí, ens agrada, però perquè és molt dur, molt i molt dur, escoltar-se i veure's a un mateix. Bueno, ja sabeu de què parlo, segurament us ha passat algun cop la típica escena aquesta de que algú us demana una foto. Ai, et podries fer una foto, sisplau? Et podries fer una foto? Pues no hi ha fotos aquí. Però sí, tu fas bona persona i agafes i li vols fer la foto a aquella persona. I vaig fer la foto i marxaré. Vas a fer la foto, fas la foto i el primer que fan és venir corrent cap a tu un altre cop. Bueno, això potser m'ha passat una miqueta. Però bueno, tornen a tu corrent, i dir, aviam com ha quedat, a veure. Ui, no ha quedat bé, la pots tornar a fer? Sí que ha quedat bé. El que no has quedat bé ets tu, cara de lluç, que amb aquesta mascareta que em portes, el que passes així, fas 40 fotos i cap surt bé. Això ja ens ho coneixem tots. Però és difícil això d'acceptar la nostra naturalesa visual. Sempre que veiem un vídeo nostre o alguna cosa així, ens veiem tots els nostres defectes, tots els tics i totes les coses rares que tenim. Ara, si hi ha alguna cosa encara més xunga, és veure un vídeo del passat, de, jo què sé, fa 2, 3, 4 anys, això sí que és xungo. Tu mires un vídeo d'aquells i te'l mires i dius, no pot ser. Jo era tan idiota? De veritat? De veritat? I dius, sí, igual d'idiota ets ara, el que passa que ho veuràs d'aquí 4 anys, xaval. Però bé, això de veure vídeos del passat també ens pot passar aquí, quan d'aquí 5 anys estiguem a TV3, per exemple, estarem a TV3 i diem, aquestes fustotes velles fèiem servir nosaltres, no pot ser. Jo amb aquests cabells de Nancy anava? Com pot ser això? Però no tot són coses dolentes. Algú que miri un vídeo del passat? Algú? Algú que miri un vídeo del passat podria pensar, ostres, mira, allà encara tenia cabell, veus que bé? Sempre hi ha coses positives. Però bé, si hi ha una cosa que ens espanta encara més i que és més terrorífica que mirar-nos a nosaltres mateixos, perquè de veure'ns ens veiem normalment. Ens mirem 3 o 4 cops al mirall durant el dia, avui en dia amb els selfies, que estem fent selfies, un selfie cada 2 minuts. Però si una cosa que ens aterroritza encara més és sentir-nos la nostra pròpia veu. De veritat, no, això és complicat. Sentir-se la seva pròpia veu és de lo més xungo que hi ha. Perquè quina veu tenim nosaltres? Això no es pot saber. No és tan fàcil, això. Que no? No podem saber quina veu tenim nosaltres perquè realment, quan podem sentir la nostra pròpia veu, estem parlant sobre d'aquesta, és impossible. És una quimera que no s'ha aconseguit mai fer, fins que van arribar els àudios de WhatsApp. Sí, senyores i senyors, el WhatsApp ens va donar aquest poder, aquesta benedicció i alhora maledicció de saber quina és la nostra pròpia veu. Segur que us ha passat un cop amb els amics també, que estàs repassant una conversa de WhatsApp que tenies, uns quants àudios, i de sobte salta el teu àudio. I dius, hòstia, però aquesta és la meva... Però qui és aquest tio? Qui és aquest tio? No l'entens? Com pot ser això? Qui és aquest tio? És la meva veu? I et salta la teva... Doncs sí, aquesta és la teva veu, perquè et surt superexagerat, tu la sents la teva veu superrara, saps? Sí, aquesta és la teva veu de pollastre, xaval! I dius, no pot ser que la gent em senti així, com pot ser que la gent no em foti d'hòsties pel carrer? Com pot ser? Sí, i ja que estàs, no enviïs whatsapps de més d'1 minut als teus amics i conserva una miqueta la integritat de les orelles dels teus amics. Bueno, sents unes guarrades amb la teva pròpia veu parlant. I direu, però no ha sigut per WhatsApp, no ha sigut per el WhatsApp precisament que hem aconseguit sentir-nos la nostra veu, perquè hi havia moltes altres maneres de sentir-nos la nostra pròpia veu. Doncs no, perquè realment sentir-se la seva pròpia veu no és una veu fins que la sents en la vida quotidiana. Això és veritat. I realment amb el WhatsApp ens enviem coses que les fem normals, o sigui,
Només rebem un WhatsApp quan estem corrent per agafar el metro. Oh, un moment, que no arribo a agafar el metro, no sé què. O jo què sé, enviem un munt de WhatsApps d'aquests així de notes de veu quan estem de festa i topetajes, que tenim unes joies dels amics de festa impressionants. Allà mort. O cagant, som uns artistes, només fem canviar notes de veu cagant, que dius que ja ho sento, que estàs cagant, que sento el rebot de les rajoles del vàter, macho. No tenim cap vergonya a l'hora de fer una nota de veu de WhatsApp, però tot i així, quan la sentim, quan l'escoltem, se'ns arrissen fins als pèls del cul. Però bé, aquest programa comencem, nosaltres no ens el mirarem, però farem que vosaltres sí que us el mireu i que el disfruteu. Per tant, benvinguts al Pou. Molt bé, Arnau. Un programa més i un altre programa ficant amb calvos i associats. Molt bé. Sí, bueno, el col·lectiu de calvos encara no es queixa. Espera't, perquè estic esperant que et facis soci perquè no trigaràs molt, Bueno, això d'aquí dalt... Veient la genètica... Sí, aviam, això d'aquí pot ser que no duri gaire, però per això l'estic disfrutant com a mínim. El deixo llarg a lo Heidi o a lo Marco, saps? O sigui, tu ja arribaràs en el moment de metiño i aquestes coses, perquè clar... Bueno, vas un pas per davant. Fora conyes, molta veritat tenies amb el tema dels àudios, perquè mira que en el Pou, en el grup de WhatsApp que tenim, que és una locura, escoltar-nos és una fantasia, Sembla que... Sempre. I a vegades això, que et salta el teu àudio i dius, però ¿quién es ese? No pot ser. ¿Quién es ese hombre que me mira y me desnuda? De què era aquesta sèrie? Quin és ese hombre? No ho sé. Segurament. Tant se val, tampoc. Però sí que és veritat, els àudios pica molt i més, nosaltres encara que estem acostumats bastant a escoltar-nos i a escoltar coses de l'espectacle i tal, però la gent que no està acostumada a sentir-se a un mateix és que, inclús nosaltres, que estàs en un altre plano de la vida, vull dir, estàs fent una altra cosa que dius, estic cuinant i he fet un àudio, i et sents la teva pròpia veu en aquell moment o al dematí això i dius, no pot ser que tingui aquesta veu de dinosaure. I tela, perquè jo encara no he vist cap programa dels que hem fet, perquè, no sé, sembla que ens estiguin doblant algú. És en plan, però ¿quién es ese? Qui està doblant la veu del Gerard? Hi ha molta gent que té pànic. Una cosa... Què és això? Sí, perdó, és que era una referència. Això és una referència a que els nostres inicis realment venen de que volíem ser dobladors. Nosaltres volíem ser dobladors. Sí, però les nostres veus no eren... Perquè clar, jo ara, per exemple, em fico... Mira, un típic documental de la 2, no? Les tortugues de les Illes Galàpagos es reprodueixen amb un interval de 3 a 4 dies, que és l'interval que dura la seva reproducció. Aquest és un dels sorolls, aquest és un altre dels sorolls que fan en el moment de que el mascle li fica la femella. Aquest ha tocat fondo, Ha arribat fins a dalt, que diguéssim. I aquí acaba el coito. Crec que era un llauro, això més aviat o alguna així. Ho veieu? No servim per dobladors i per això ens vam fer mags. Ah, sí? Què té a veure això amb dobladors? Bueno, doblem culleres. Uri Geller! Era una brometa. No, però... No se'ns en ve fer xistes. Xiques tot d'algú. Ho he intentat fer de Jaime Figueroa, però... Què fas aquí? Jo això ho aniria tallant, Estàvem fent una conversa molt interessant, que Sí. La gent no ha apagat el vídeo en aquest moment. No, que va. I tampoc han vist que allò que heu dit tenia a veure amb vinagre, No ho ha vist ningú. Ho he vist massa jo i tot. Què t'anava a dir? Ara què ets, astronauta o què passa? Sí, astronauta. Sí, i aquesta americana com és que la tens? Això de què representa? Això és d'un espectacle que algun dia s'haurà de crear. Què t'anava a dir? Dic, això és com lo de les avions, no? Que si jo faig així, et surt una armilla d'aquestes en part. Pum! Això o rajar el traje, una de dos. Sí, jo t'he vist sempre fent això i cada cop temo que li rebentis el traje. Jo també. No et fot una hòstia perquè mira... No hi asseguro. Ai, perdoneu, tinc un toc. Sí. Ja no raja cap Sí, no podia tenir cap més carinyo, no. Bueno, doncs ja he vingut, us he tallat, perquè no sé si recordeu que fa uns quants episodis vaig dir hem d'imitar aquell anunci xino. Us en recordeu? Sí, ho teníem pendent encara. No ho hem fet. I la gent ens està obrint per al Pou, moltíssima gent, on està l'anunci. Centenars de persones, De fet, hem perdut 5 seguidors per això. Per què no fèiem el vídeo? Per això i perquè crec que no entenen el contingut que pensem. I per poc menys et tanquen la compte, Exacte. Com els amics de la Terra. I he pensat, fem-lo, però jo ara m'he fet una mica tiktoker. Ah, sí? I anar fent scroll, que no ho confongueu amb escrot, són coses diferents. Sí. Exacte. És important. Anar fent scroll he trobat un vídeo que l'he trobat brutal. És el Jackie Chan fent una dansa amb aquests martells.
Una dansa. Una dansa. Ancestral. De la martell. pluja. Ahà. I he dit, l'hem de fer. Això és més viral, és a dir, l'anunci i el borro. Si algú en tenia moltes ganes, li fem alguna cosa. Un curs d'After Effects us l'enviem. i que el faci. Però això ho he trobat més bo. S'ha fet viral, té ja 2,5 milions de visites i he dit, hem de fer el ball del Jackie Chan. Molt bé. Així que primer el mirin, no? Sí. Sí. Dintre el ball del Jackie Chan. Vaya, no? Molt bé, molt bé. Bravo, bravo. Choque de martillos, choque de martillos. Això té ritme. Sí. Oh! Aviam. Espera, un moment, deixa'm... Sí, això és un do de... Sí. Re, do. Espera, necessito una mà, és que no podré fer això. No, al revés, aviam, aquí baix, així. Aviam. Espera. Però què ha passat? Què ha passat, tio? Se'ns han anat de les mans, això. Això és una sitcom ja. Què passa? Perdoneu les disculpes, de veritat. Però del martell se'ns han anat de les mans total, Però per què Què? tenim un barret? I això, tio? Però per què està passant? Què és això? Això és com Pol, la fàbrica de Willy Pol, Wonka o què és què això? passa? És que avui és el meu aniversari I, i he volgut fer una festa. I ens apareix això al cap directament, Eh que sí? Això comença com el random. I amb una cosa sobre... Va patar un tip, però... Perdoneu, però això és com si tiréssim d'un aerosol, o sigui, això és una màquina de disparar Covid que flipes. Sí, Eh? sí. Una cosa, Mira. estàs fent un comentari supernormal després de fer una locura que no tenia cap sentit. Jo és que no, jo m'estic perdent. Una cosa, és el teu aniversari. Acabem això d'una vegada, sisplau, i continuem amb el programa, perquè no podem seguir així. Vale, doncs per acabar un aniversari necessito un regal. M'heu portat un regal? Un regal? Sí, sempre. Als aniversaris hi ha regals, hi ha croissants, regals... Sí! Ah, sí, home, clar que sí! El tinc aquí. Oh! Aquest és el nostre regal. És un regal que l'hem fet pensant en tu i amb la seva secció PoliExpress. Que bé! O sigui, cuidado, és fràgil. Bé, Hòstia, m'ha patat el pulmó dret. vam caixa de PoliExpress, no? Vam caixa d'AliExpress total, Fica xure. Què serà? Que raro. I et dic jo com micro no. L'ajudant del Ramó, Va, obre. Que maco. Què és? Aviam, va. Sembla que no hi he col·laborat jo. Això és un joc que et farem ara, que és Tiracaques Express. Això és preciós. Mira, treu-te el barret. Aviam, ràpid, Treu-te el barret. Ens traiem el barret. Això és un pughead. Bueno, bàsicament ho fica ja en el barret. Pughead. Pughead. Val? Té uns velcros, o sigui, això té uns velcros. Oh. Sembla que vagis a fer natació, What, però no. waterpolo. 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 O sigui, Waterpolo. Waterpolo. nois, que ho explico a càmera, val? Té uns velcros, val? Aquí en unes caques passa cap aquí. Hep, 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 hep. val? Això són unes caquetes, val? I amb el velcro, doncs la gràcia és que hi ha diferents punts, ho veus? Allà fes algun plano d'això, ho veus? 100, 50, 50, i la gràcia és tirar la caqueta, tirar la caqueta D'així. i aviam si l'encertes i aviam quants punts fem. Quin regal, nois. No M'encanta tirar-li merda a algú pel seu Ja, pel seu aniversari, aniversari. Boníssim. Està guai o no? Sí? Nois del Pou. Públic! Comencem nosaltres i després tots, vale? Vinga, va, comencem, Aviam. Jo estic més a prop, tinc avantatge, No feu mala llet, Sempre No, amb carinyo. farem carinyo perquè Vale. s'enganxi. Estàs preparat? Tires tu primer o tiro jo? Tira tu, va. Ja. Aviam si ho aconsegueixes. No és fàcil, Oh! No és fàcil. Aviam, dono la merda. Aviam. Ui! Anava bé, Aquesta anava amb mala He llet. pensat que si entrarà més fort. Sí, clar que sí. Quants punts, Ensenya-li, quants punts? ensenya-li a la càmera, Quants ensenya-li. punts, Yeah! 50 puntos! De merda el Pol. Largo, vine a tirar caques. Largo! Vine a tirar caques. Espera, que em sembla que en tenim una per allà. Aviam, deixa'm veure que tinc una caca per allà. Aviam. Quin espera. superaniversari. Fica't aquí. Aviam.
Andreu! ¡Otra oportunidad! ¡Otra oportunidad! Té caca aquí, té una caca. Però, senyora, por Dios, que això hem de tornar! Va, Andreu, aviam si pots. No, això no s'enganxa? Anem. ¡Uy! ¡Uy! ¡Surrealismo! Tira'm. Espera, Andreu, que em tira. Una, ¡Qué dos, pollas! tres. ¡Qué pollas! Tornem a ser aquí. I ara sí, tenim un convidat d'estrellato. Un actor en hiperpotència. En tots vostès rebem amb un fortíssim... Bueno, que aquí no s'aplaudeix, perdoneu, però bueno, ens han aplaudit al principi, com a mínim, no? Pues sí, rebem amb un fortíssim aplaudiment. Pere Vallribera! Que tinc un descans. Tinc un croissant. Val, 5 dòlars a meitat. Deixa'm estar. No, bueno, sí, claro que te deixarem usar. Soy Biel Roca de Primero. Me buscaba usted, ¿verdad? ¿Yo? ¿A usted? ¿Por qué? Silvia, este chico es muy simpático. Ha sacado un 2 en un trabajo y me dice que no quiere pensar. Que no. Bueno, que en realidad me ha salido así, pero que no quería decir eso. Que sí que hago la carrera para pensar, que me gusta reflexionar, incluso sobre metafísica. Estàs còmode com si estiguessis a casa teva, que és el més important. Es nota com a casa. Estàs còmode? Sí. Sí, m'agrada. Què tal? Que ets Com estàs? Molt bé, la veritat. Molt bé, ni fred ni calor. Això està bé. És el bo. Això està bé. Primera pregunta que fem aquí al Pou. Directes. Directes. Què no hi pot faltar a casa teva? Lubricant. Boníssima. Seguim a la següent. M'encanta. Sí. Lubricant. No, sí. I més avui en dia que tenim el del gel aquell i tot això. Sí, és veritat, no, ho he provat amb el gel i I no no, funciona. és cuece. Fa mal. Jo crec que deu picar, no? Sí. Sí, ha de picar. Sí, Vale. fa pupa. Següent. Aviam, et coneixem de Sapere Aures, com costa dir-ho això. M'ho he hagut d'escriure. Sapere Aure. Sí. Sapere Aure. De l'espin-off de Merlí. Aude. Sapere Aude. Sí. Sapere Aude. Sí. Nosaltres et coneixem, però per si un cas, qui és en Pere? Qui és en Pere? No has explicat tu. Qui és? Qui és Pere Vallribera? Pues, bona pregunta. Una persona que té lubricant a casa sempre. que ho considera necessari. Vale. Ara generarà un debat on defineixo a partir del lubricant. Bé, doncs, no sé, soc actor. Des dels 12 anys o això que vaig descobrir que fer el pallasso a classe també podia ser una professió després, no? I m'encantava tant els personatges de Polònia, imitar personatges i tot, i després quan vaig descobrir en un curs d'estiu el que era la improvisació i tot, em va meravellar. I des d'aquell moment doncs, vaig dir a tope amb això, i llavors va haver-hi, suposo, bastanta gent que em va intentar aturar en aquest camí, i per sort vaig seguir endavant, en el sentit de dir-me, cuidao, que és una feina És una feina complicada. per morir-se de gana. Sí. Suposo que... Sí, sabem de què va el rotllo. Gràcies. No ho dic pel nom del programa i tot. Abans de començar el programa hem mirat una compta de la caixa nostra i estava a menys. A menys 36. Però bueno, no passa res, Aquí vius estem, de moment. Break, un moment, break. Aviam, acabes de dir que eres fan de Polònia. Sí. I que se't donava bé imitar. Bueno, sí. Què? Se't don bé encara? Bueno, sí, suposo. Va, marca't algun. Va, marca't algun. Gran demanda. Algú haurem de fer la màgia també després, Com a retorn, Exacte. Quins nervis. Que nervis, no? Sí. Després ho podem intentar nosaltres per quedar Sí, malament. fes una i a veure si l'adivinem. No, són molt dolents, però... Vale, a veure, ho provem. Vinga. Aquestes paraules que hi ha al diccionari que equivalen a caca, tifa, llufa, són part del català, oi? Quim Bundó, Quim Monzó. Quim Bundó. Primero. Sí, bueno, A la segona. Ara ja sé qui és Quim Bundó, perdoneu. M'he equivocat.
No m'he equivocat, ho tenia a la punta de llengua, però he dit ZV, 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 no, la B sona millor, pa'lante. Una abraçada per aquí, al Quim Bundó. Quim Bundó, love you. Doncs sí, Mundó, no? Vale, ho deixem a Mundó. Sí, deixem Mundó, sí. Ai, por Dios. Ostres, una cosa que ens ha apuntat el guionista, que em sembla una anècdota bastant guai, que tu et vas apuntar al càsting de l'spin-off de Merlí sense saber que era l'spin-off de Merlí. Sí. M'explica una mica això. Com vas a un càsting així? Sense saber on vas. A la babalà, en plan, mira, doncs m'apunto. Bueno, pues estava a l'escola on estudiava en aquell moment, que era el Col·legi del Teatre, i allà a Barcelona, i en el suro de l'escola hi havia, a vegades de tant en tant, hi ha càstings. Hi ha un full molt senzill amb Arial que posava càsting, sèrie BCN, mandar currículum. I ja està, no hi havia més indicacions que això. Perquè llavors... potser t'anaves a una... No sé, si en comptes de la Merlí t'haguessin agafat per jo què sé, les cosnistes calentes o alguna cosa així. Vull dir, haguessis acabat mal parat. Allà que vamos, és allò que dèiem. Vull dir, els strippers de quin col·lectiu són? Són vostres, nostres... Sí, el lubricant ja el tenies, vull dir que... No ho sé. Doncs bé, vaig arribar allà, em van donar una separata, que això ho acostumen a fer. Realment no saps molts cops ni el títol de la sèrie o pel·li que et presentes. Simplement et donen un diàleg sense context molts cops, ni personatge ni res, llavors tu t'ho aprens, fas una proposta i arribes allà. Llavors, com aquí hi ha una càmera i llavors un company i el director et diu, vinga, va, llanceu. I llavors, just abans de començar, el noi que hi havia que em feia les rèpliques li vaig dir, una cosa, tu saps de què és això? I em diu, no ho saps, és Merlí. I llavors em vaig quedar com, com? Un moment. Vull dir, en plan, Merlí no s'havia mort, saps? Ara, perdó per spoiler, però... No, ja ha prescrit aquest spoiler. Sí, aquest ja prescrit, no? Esperem que sí. Ja està. És com el show de Truman, també, ja que no... Exacte, no em fotis, saps? Exacte. Que encara hi ha gent que encara s'empipa, per aquestes coses. Sí, Per això... Ja està, ho has dit en veu baixa. Ja ficarem un pip i ja està. Com parlar de Juego de Tronos, saps? I explicar que l'última temporada era una merda. Tot això. Què passó? Pues res, llavors vaig dir, bueno, pues venga, va por ello, i vaig estar super tranquil. Crec que és dels càstings que més he disfrutat, perquè després, al cap de fer com... Crec que vaig començar a fer càsting com als 13 anys i així, després dels 13 als 19, llavors ja al final perds la por i ja saps que vas amb un no sempre i bueno, és anar a provar. Molt bé. I mira, va sortir. I aquí, al Pou. I aquí estem al Pou un altre cop, vull dir, això és el resum. Ara amb el personatge que té, Biel, veritat, fins a quin punt, com definiries tu, Biel, i fins a quin punt creus que realment també ets tu, Biel? O sigui, quines coses t'assembles al teu personatge? Doncs jo crec que el Biel el definiria com una persona que és molt sensible, amb la qual les coses quan les viu, quan li arriben, li impacten molt. Llavors, pot generar com una resposta molt positiva i molt entusiasta, llavors és com amant de la vida i de tot el que li passa, o pot ser que es pugui enfonsar. Però sí que és veritat que per algun motiu no s'encalla molt amb res, és a dir, sempre tira endavant, i això és guai, no? És com un personatge aquest que rep hòsties, però que després decideix en plan, bueno, però, saps, vaig seguint. Sí, té importància al final. O sigui, primer el copsa molt, li fot l'hòstia, no? Se sorprèn, no sap com gestionar-ho, però al final sempre en surt, no? Sí, exacte, i la ingenuïtat aquesta, és a dir, la ingenuïtat per cometre uns riscos emocionals o per implicar-se massa en una cosa que té molt risc, com podria ser que t'agradi molt una persona i et llencis a veure lligar amb aquesta persona quan et pot donar carbasses i t'arrisques molt, aquesta seria la part més dolenta, arriscada, però després la part bona és que, com que ets ingenu, tampoc saps que no et pots aixecar. És a dir, tu et tornes a aixecar perquè amb aquesta ingenuïtat dius, bueno, doncs tornem-hi. Tampoc és conscient de la gravetat de la situació un cop hi és, també. O sigui que ja ha caigut i sent ingenu i diu, doncs d'aquí en surto. Tampoc hi ha cap problema, quan en realitat pot ser que sigui molt gordo, però... Total. Sí, de fet és com aquests personatges com jo, que sé, com el Homer Simpson, no? Que de cop és com indestructible, és a dir, la caga però és indestructible. Hi ha com aquest punt de dir, doncs tornem-hi. I jo crec que té aquesta part còmica que també s'agraeix molt. Al principi no sabia gaire com agafar-lo perquè hi ha rèpliques que té com de coses que diu que és com un què? Vull dir, què cony està dient? Però després dius, quan pilles que és aquest absurd o aquesta cosa més còmica de la sèrie que destensa els moments més carregats. I què tal aquesta temporada 2? Com li pinta el Biel? Com li pinta? Sí.
Pillarà? Pillarà Bona catxo o no al pregunta. final? Amb això dels spoilers he de dir que No, aquest no no. sé si el puc donar. Vale. Si no el pot donar... Ai, amic meu! Vale, Això vale. és... Vale, o confidencial. potser és que és una estratègia perquè us cregueu que pilla sí. Bueno, Psicologia inversa, poder sí, Clar, poder clar, no, o o potser- mai bueno. se sabrà, filosofem. Sí, per no arribar a spoilers, com per exemple, com va encaminat el Biel aquesta temporada 2? El Biel, jo crec que és això que dèiem, que en aquesta temporada 2, després de l'arribada a la universitat, que també suposo que la part maca és que representa a diverses persones que també els hi passa, Sí. que és que arriben a un món nou i se la foten, perquè no sap com funciona, no saben Clar. que hi ha unes jerarquies, són molt lengas, saps? Tot endavant. Clar, I se'n venies a l'institut, en realitat, representa, clar. exacte. Venies tranquil·let i ara a la universitat et Exacte, fot el cate, molt no? tranquil·let, molt alegre, no? En plan, vinga, anem a fer tal, filosofia, i anem a fer cos, tal, i de cop arriba i veu que jo què sé, només que un altre estigui més amargat o tingui problemes a casa, no té cap problema en desfogar-se'ls amb tu molts cops, i més si tu tens aquest paper de mascota una mica del grup, que sense voler-ho o volent-ho ho adopta, no? Aquest rol de dir, ets el que potser fa gràcia al grup i estan allà tots, et donen joc, per lo bueno i per lo malo, no? Però com que sempre ets el bo, tot i així els cops acaben caient sempre tu, perquè quan Exacte. s'enfaden entre ells i llavors ets el rescate del grup, no? Exacte, sí, és una miqueta el pegamento i això també crec que és una cosa maca. I en aquesta segona temporada crec que hi ha aquesta cosa d'aixecar-se, de dir, vale, potser el resum de la primera temporada vas repassant, no? I no són èxits tot, no? Realment el que pots treure... Sembla que no, sembla que no, no? I vas repassant i Però dius això... I a la segona intenta fer un clic i dir, vinga, anem a mirar de fer-ho d'una altra manera. Començant per les classes de filosofia als estudis, s'ho pren d'una altra manera i es posa a saco a estudiar. Adapta una miqueta més el paper dels altres poder, no? I de dir, ei, si no em fico fort aquí sempre seré l'ase dels cops, no? Clar, exacte, sí. És aquesta cosa bona de les hòsties, també. També vas estudiar filosofia, que sí? Sí, Vas bueno, començar-ho- un trosset, sí, vaig començar filosofia a la UB l'any passat. I això què va ser? Que a casa et van dir que estudiessis o et van obligar a casa Em a van dir, estudiar? no, em van dir, ara que has fet teatre, fes alguna productiu. Vaig dir, com? Saps? Filosofia. Però filosofia no et van dir que tampoc tenia sortides? O... Pel que veus, la ingenuïtat està allà, però no, va ser a batxillerat, vaig tenir com un profe que em va obrir molt els ulls, que era una espècie de Merlí, però més bona persona que el Merlí, em sap greu, però Merlí deixa molt, a nivell ètic deixa molt a desitjar, però aquell és un home que és superfantàstic, el Marc Papiol, i em va com obrir les portes i vaig dir, hòstia, he d'estudiar filosofia. Però com que estava pensant en entrar-me a l'Institut del Teatre i tot plegat i tot, vaig deixar-ho de banda. I després, un cop vaig començar a gravar Merlí, que vaig aturar com els altres estudis que tenia de teatre, vaig dir, hòstia, ara que tinc una mica de temps, què faig? I mira, no se'm va acudir res millor que fer carrera de filosofia. I va ser com molt raro començar la carrera. Vam intentar i vam parar, no? Per això, o sigui, Ara on estàs? Clar, ara ho he parat aquest any per tot el tema del Covid i tot això. És veritat que em suposa un esforç i una quantitat de temps que jo ara no li puc destinar perquè prefereixo poder destinar amb temes professionals de teatre. I llavors sí que requereix, molt més si ho has de fer a distància, llegir a casa 1000 llibres i és feixuc. Bé, doncs enllaçant amb això, que també tens aquesta branca teatral, no? Sabem que has estat al TNC amb l'obra Frankenstein, del Joel Joan i l'Àngel Llàcer. Sí. No sé, explica'ns alguna anècdota, perquè segur que bolos n'has fet per donar i per vendre. se'n van fer un munt, no, de bolos? Sí, de bolos en van fer molts i al final, bueno, això està bé. Si és nacional, que sigui nacional, no? Doncs va, anècdota del Teatre Nacional, que això mola molt. Hi havia una escena que jugàvem a bàdminton i no hi havia reixa ni res, vull dir, jo tampoc havia jugat mai a bàdminton, però és igual, és tirar una pilota, sembla superfàcil, però vas tirant la pilota i has de fer, jo havia de fer en un cert moment, tirava la pilota fora, com accidentalment, fora de l'escenari, però clar, era una caixa metàl·lica l'escenari, amb la qual l'únic forat que hi havia era que el taló de fondo estava aixecat 1 metre del terra, és a dir, com a aquesta distància. I jo havia de, amb la raqueta, tirar la pilota, en comptes de tirar-la cap amunt, tirar-la que anés a fora. Però clar, és una pilota de bàdminton. Clar, vull dir això, però si te la passen així, fer així, que toqui just allà arrasant i que surti d'escena... Ja seràs un pro, Jocs Olímpics... Era surrealista, era surrealista i vam estar allà com 1000 vegades i a una de les funcions, un cop allà amb tota la gent, 900 persones allà al Nacional, doncs vaig tirar la pilota, va rebotar, va anar amunt, va rebotar i es va quedar dins de l'escenari. I esclar, l'obra no avançava a partir d'aquí, és a dir, la pilota havia d'anar fora perquè se suposava que el meu personatge havia de fer una broma
s'escapava de l'escenari, cridava com si li haguessin fet mal Sí. i de cop sortia en plan, us heu cregut i no sé què, i a partir d'aquí seguia la cosa. Clar, i com estava allà la pilota... Si està fora la pilota, doncs la pilota i com, per què he de sortir? Bueno, i va ser això, va quedar dins. I vam quanta quedar estona allà. vau estar? Vam estar com allò que et semblen com 5 minuts eterns, però devíem estar com 30 Però segons què vau tampoc. fer? Anar jugant a bàdminton fins que la colessis allà? O com? Bueno, va ser com un... M'estàs ficant nerviós a mi. En plan, No, és que aquest moment... corre, intenta l'agafar i... Ai, se m'ha colat! Vaig agafar... Saps? Tu vols que el Nacional hi ha una distància amb el públic perquè no semblís tan gilipolles, no? Però... Crec que fins aquí t'hem fet ja moltes preguntes, que veig que estàs bevent, ja t'estàs cansant de parlar. Sí, ara ja anem a... No sé si saps, però nosaltres també fem màgia. Què dius? Sí. No ens bastem així perquè sí, No, això d'aquí és per magos, no és per pallassos, eh? Llavors, si ens deixes l'honor, et farem un truquillo de màgia. Hombre. Sí, amb cartes. Oh. Claro. Que originals, aquests mags. Sí. Amb unes cartes de màgia, eh? Per què estem fent això? No sé. Vale, agafaràs una carta, random, Vale. sí? Random. T'ha fet gràcia el de random, no? Sí. Bueno, digue'm prou, en realitat. Prou? Abans que s'acabin les cartes. Vale. Vale, ara. ara, Para en tonteries, sèrio, para en tonteries. Digues prou per com vulguis, sisplau. Vale. Digues prou per com vulguis. Prou. Per aquí? Sí. Ni una més ni una menys. Aquesta. Ho ha dit molt clar, però bueno, si tu tens clar. El 3 de diamants o la que no sabem. Pots triar tu. La del 3 de diamants, anem més ràpid. Pues anem a fer-ho llarg. Exacte. Doncs aquesta carta que has agafat, no la sabem per res, has triat tu per quan has volgut, te la guardes a la butxaca. Vale. Aquí, sí, tal qual. I a la continuació que farem, per seguir aquest joc, és... Hola. Vol? Sí, és que abans ja que... És que abans m'ha empès i ara volia sortir. Com que? És que fa molt que no surto. Acabem de començar un tour de màgia. Acabem... Era amb cartes, no? Et pots quedar, sí. Et pots Lo de quedar, sempre. però seguim... Els fan sempre amb cartes. Ah, sí? Sí, Bueno, què fan els mags? Cartes, no? sí, i altres coses que no direm. Ui, Com que? ui, el lubricant ha tornat, eh? No, això no. Pues, jo volia fer un joc de màgia. Jugarem nosaltres 3 contra tu. Mira, Sí. els pots aguantar, no els hi passa res. Com que tu saps de filosofia, nosaltres fem com una mica de trampes. Porto Sí. aquí la llibreta de quan feia filosofia. Sí. Aquella època encara no sabia disseny gràfic. I bueno, Però aquí ja tinc... s'enquadernaven les coses, eh? Que ja Sí, em sorprèn, eh? sí. Bueno, no era abans de Cris, eh? No. Vale, i bueno, aquí hi ha el Luther, el Hume... I llavors el meu profe el que feia sempre ens ficava 4 filòsofs, és a dir, i llavors ens deixava una fulla com per fer el resum, per anar més ràpid. L'únic que, mira els resums que feia jo, saps? Això és el resum de filosofia. Sí, això d'aquí uns anys valdrà calés. Sí, és un conceptual. Així que a partir d'això hem d'intentar adivinar els filòsofs contra tu. Estàs a punt? També feies el pallasso clàssic. Sí, era igual. Mira, anem-los traient Vale. i te'n faré triar un. Però Vale. no vull que facis trampes, perquè potser dius, jo en tinc un de preferit. Vale. En tens algun de preferit de filòsof? No. Ah, mira, Bueno, la Yuso, però... no sé qui és. És influencer? Sí. Vale, ja ho Vale, doncs jo t'explicaré. Els aniràs ensenyant, els anirem doblant i els anirem tirant aquí dins. Així segur que no saps quin et tocarà. Mira, ja veuràs. El primer, Vale. quin és? Ensenya a la càmera. El saps? Un francès. Un francès. Ara votem nosaltres. Qui és? Aquest és... Rousseau, molt bé, Rousseau. Rousseau. Pues ara- Exacte. Que vas... la meva vida. Va fer pràctiques a l'escolania. Ah, mira. Siguiente. Siguiente. Saps aquest? Un rei. No. És un rei espanyol? És aquell que La tenim... pinta rei espanyol. El Bacon, el que tenim a la nevera. Francis Bacon! Francis Bacon. Anirem més ràpid perquè n'hi ha molts. Així que aquest és el Mozart, no? Aquest sí. Aquest és el Kant. Pot ser? Sí, el Kant! Bravo, Conegut bravo. per la seva obra El cant dels ocells. Aquest ha sigut... Ai, aquest ha sigut molt... El següent. Aquest apunta'l. Bueno, no cal que el sabem perquè és que ens hi passarem la vida. Bueno, aquest és el de les pomes, l'Adam Smith. Anem passant, que els vaig Bueno, doblegant. I tu els vas doblant. Vale, va. Sí, té. Vinga. Vale, aquest m'encanta. Aquest... Karl Marx. Carles canvia, Carles repara, aquest. Sí. Aquest és el bo. Aquest... Aquest és Mozart. Aquest qui és? A la seva època dolenta. Qui és aquest? Si algú no sabem, doblem i no Aquest diem. és molt famós. Aquest sí. Aquest... Qui és aquest? Einstein. Einstein. Sí! Sí. És Nietzsche. És Nietzsche. Nietzsche. Mare meva, això, com ho veia algú de filosofia. Un nicho de mercado. Sort que el meu profe de filo no tenia... Rodolf Clotet. El meu profe em va dir que no tenia ni Ànims. tele ni ordinador, així que això no ho veurà mai. Perdo, sento. És el meu profe de filosofia. Aquest és el Si tu el vas conèixer. Luther King. Molt bé! No.
Sense King. Aquest, que té tan bona cara. Sí. Quina nàpia. Aquest sona molt... Sí. Aquest té És molta cosí cara... d'Alberto Romero. Molta cara de filòsof. I ma germana diu, jo no vull follets, diu, però s'assembla a tu, m'ha dit aquest matí. Dic, oh, gràcies. Bueno, digue-li Fa a ta cara de germana sa, fa cara de molt sa. Doncs sí que me l'has Vale, fet anava a lleig, fer una sí. broma. Aquest, el Hegel, no? Ah, molt bé, el Hegel. Té una cara alemanya, aquest, O impressionant. alcohòlic. Sí. Alcohòlic també té cara, sí, pobre home. Estem fent unes eleccions com les de... Aquest home... Oi, tant. Aquest qui és? Papa Noel. Sí, el de la cançó de Queen, Galileo. Ah, sembla aquell Alcar Elejalde, no? L'actor basc, aquell de 8 apellidos. Ja veus? Sí, ostres, mira. Molt bé. Tota la raó. I aquest Queen. és... Molt simpàtic. Ah, efectivament, el coneixíem per la seva simpatia. Molt bé. Doncs, en definitiva, de tots, Molt bé. és Voltaire. De tots, n'hauràs d'agafar un, però clar, et torno a dir, El que va potser... inventar els vols. Exacte. Potser en tens algun de preferit, així que ho faràs a l'atzar. Obriré la caixa i sense mirar n'agafaràs un. Vale. Sí? Sí, això sí, això Hi ha sí. nervis, eh? Sí, vinga. Se vive, se siente. Vale, estan aquí, senyor. Uau, N'agafes un. que nervis, eh? Hi ha molts. A veure, n'agafo Un. Vale. Tens només un? Sí. Vale? Ensenya la càmera. Sí, Vale. total. Que no el veiem nosaltres, no, de moment? Vale. L'adivinarem igual. Vale. Ai, Pol. Vale. Quins nervis. Digue'm-el, si el vull saber, total. Ah, te'l dic. Sí, quin t'ha tocat? El de Pienso luego existo. I què pensava? Qui és? El Descartes. Ah, sí, oi tant. Hòstia, quina melena. Descartes. Oi, que és ell? Sí, sí, Ara sí. ve conèixer ella. El meu pare al matí ha dit Velázquez. Dic, sí, va, sí. També. Doncs, Digues. el Velázquez. Sí. I abans de tot t'han fet triar una carta. Ah, sí, és veritat, és Ja veritat. no se'n mira, recordava. Amb tanta Bueno, fantasia. però no que no anaves a fer trucs de màgia amb cartes. És que m'estic pujant. He començat molt baix i m'estic creixent. Vale, però- vale. Ara explotarà un foco. Quina carta era? 6 d'acords. 6 d'acords. Aviam, ensenya-la també. Sí, sí, la ensenya. veiem. 6 d'acords. I qui em dit que era què? El Descartes. Descartes. És Descartes de veritat, aquest? És el Descartes. Val. Tu recordes que jo t'he ensenyat un esquema que vaig fer de filosofia preciós. Que Ah, sí? Això valdrà calés d'aquí un temps. Oh, i tant. Jo, mira, no vull fer màgia, però goita. Filosofia, això hem passat aquesta, i el dibuix es transforma ni més ni menys que amb Descartes i els 6 d'acords. Pol! What the Bravo, fuck? Tito! I això t'ho Bravo. regalo, això. Això és tot per tu. Hola, nen. Uau, és brutal. És Bravo! Ai, Pol, Bravo, bravo. Pol. Bravo. Pues fins aquí el meu petit gra de sorra. Doncs té, Descartes també, perquè te'n recordis. També de tot. Descartes. Quina és que melena, és ell, és fot el ràbia. mateix. Sí, aquesta gent així, sí. Tant de bo, nosaltres. Uau. Molt bé, Pol. I... Crec que no et tornarem Oh! Què és això? Opa! Onda! Oh! Què és això? Què és això? Quina casualitat, no? Quina casualitat. Obre-ho, ha caigut del obre-ho. cel. Home, sóc l'únic que estic sorprès, veig. Oh, quantos regalos. Des de que bé, vam anar que per la són els cubana... Reis. m'ha Ah, que sonat- són els reis. Esperem que no siguin els reis, Surt eh? a compte això del Pou, eh? Ostres, surt a compte. Molt bé. Uau. Gràcies, Factoria del Uau. Rètol! Gràcies a Trulla del Rètol. Que guai. Un fortíssim aplaudiment, sisplau, per Pere Vall Rivera. I moltes gràcies per aquest temps. Amb moltes gràcies a vosaltres. Bravo! El Pou. Fins la propera. Stop us now!